Com vale, vulguis. Empiezo. Sí. Mientras acaban de buscarla, soy Antonio Aguado, y voy a empezar por el final. Primero voy a agradecer a la Escuela de Administración Local de Cataluña la concesión de este proyecto y agradecer al Ayuntamiento de Sant Boi que aceptó ser un poco el sitio donde implementar los aspectos teóricos que se han desarrollado. Esta metodología que vamos a presentar hoy, o el resultado, es un método multicriterio con muchas singularidades. Aparece de un proyecto financiado por el Ministerio de Educación y Ciencia del año 2002 al 2005 y quizá ha sido una de las líneas de investigación más fructíferas que ha habido en los últimos años, puesto que en 4 universidades se han leído 21 tesis doctorales de ese momento y hay más de 50 artículos en revistas indexadas. Dices, bueno, caeríamos en el tema puramente académico, pero por fortuna sí que se ha podido implementar y se ha podido implementar dentro de, por ejemplo, la infraestructuras.cat, el Ayuntamiento de Barcelona, la Diputación, la Generalitat de Cataluña, en distintos ámbitos de aplicación. Pero lo que es más sorprendente es que no solo está siendo un tema de la Administración, sino que esto también está siendo bien visto y empieza a abrirse camino, y estamos trabajando también en esa dirección con empresas privadas de las significativas, Agbar, Endesa, por ejemplo, Urbaser, en definitiva, ayuda a toma de decisiones con un planteamiento que tiene que ser trazable y transparente, ¿vale? Eso es fundamental si queremos avanzar en esa dirección. ¿Está? Vale, entonces, insisto que es un aspecto fundamental. El escuchar a los clientes yo creo que es determinante para el éxito de cualquier aplicación. Y eso también entiendo que es muy importante, porque si lo que vamos a hacer, y mi papel siempre explico que hacemos de traductor del pensamiento del decisor y le damos aparato matemático para que da respuesta, ¿vale? Es un poco lo que se hace a ese nivel. También utilizamos un poco el tema de la transversalidad, lo cual a mí me parece muy importante en todos los sentidos, desde la formación de equipos y no solo nominal, e integración de gente joven. En este caso, la presentación de hoy o en este proyecto hemos intervenido 3 personas, Pau Pujadas, que está allí, Albert, que presentará un poco ahora los resultados, y yo mismo. Como veis, todos jóvenes, yo me siento joven y ellos lo son en realidad, ¿vale? De formación muy diferente, porque preguntarán algunos que me conocen dirán, ¿qué hace un chico como yo, ingeniero de caminos, doctor en ingeniero de caminos, igual que Pau, en un entorno como este? Si bien Albert es economista y sociólogo, yo creo que en los temas fronteras, a lo mejor se va desde la ingeniería a medir o desde la sociología a plantar aspectos sociales en las decisiones. Por ejemplo, en el ámbito de ingeniería, cada vez las obras tienen que tener más consenso y más conocimiento de aspectos sociales. Si no se pararán, si no habrá disfunciones en la ejecución. Luego es muy importante esa integración. Cuando lo tengáis, me avisáis. ¿Vale? Y el otro aspecto, un poco del tema de comunicación, que yo creo que es importante, una presentación parecida a esta se desarrollará la semana que viene, Pau, en un congreso que está invitado en Australia, desarrollando cosas en común, ¿vale? Otro aspecto que, insisto, es importante y resultado de esta investigación. Seguimos sin superar. Venga.
Sí, sin más, entonces doy paso a Albert para que presente los resultados de el título. El ISPIN es el índice de sostenibilidad de proyectos de infraestructuras municipales, en este caso los de San Boi. Més ordenada i veient les característiques internes i el contingut, la xixilla del nostre projecte, que aquí està la Carmen, i molt agraït realment a poder extrapolar això que hem fet per altres administracions més grans a un escenari molt més petit, més específic. Tenia un micro? Sí. Hola. Ui, perdó. Jo soc psicòleg, jo parlo més ràpid, si no enteneu res m'ho podeu dir, que hi vocalitzo poc també, però bueno, és un repte també per tots. Doncs, què us explico jo? Us explicarem primer la metodologia, les característiques que té internes, la fase 1, fase 2, un exemple matemàtic de com treballem les dades i com podem traduir variables abstractes en elements numèrics, un índex final, bueno, el resultat final del projecte a mica, i conclusions. Doncs, com bé ha dit l'Antonio, l'objectiu d'això és crear una metodologia que permeti prioritzar les inversions públiques. Diners públics a dia d'avui n'hi ha pocs, i les necessitats n'hi ha moltes. Doncs hem de ser encara més eficients i més eficaços a l'hora de decidir on posem els diners públics. Per això és necessari crear metodologies. En el nostre cas, el que hem creat és un índex de sostenibilitat d'inversions municipals per Sant Boi de Llobregat, que és aplicar la perspectiva de sostenibilitat clàssica econòmica, social i ambiental al tema de l'economia i al tema de les inversions públiques. Fins ara, com bé deia el Carles abans, el cost-benefici ha estat com bastant important i en certa mesura mal utilitzat i feia que els valors estiguessin una mica distorsionats, que fossin clars i que es pogués fer una mica de trampes i jugar amb això. Aquí la idea és generar un model un punt més abstracte però a la vegada més específic que permeti comparar elements totalment incomparables sense entrar en un tema tan específic com un cost-benefici que és costós en temps, en recursos, i la validesa de les seves dades no sempre són les més adequades. Doncs, la nostra metodologia, la metodologia MIBES, que es va crear al Ministeri de 2002 a 2005, i els elements essencials d'aquesta metodologia són tres. Són dos, però hem vist el procés de com això és un element científic i com a poc l'impacte, passant de l'acadèmia de fer papers, a estar en aspectes com aquests, per exemple, o l'empresa privada. És essencial tenir en compte la perspectiva de la sostenibilitat, tenint les tres potes, econòmica, social i ambiental, i com tenim una traducció matemàtica que ens permet, això ho explicarem més tard, de valors totalment abstractes, com pot ser la valoració que tenen els veïns d'una inversió, si és bona, dolenta o molt dolenta, per exemple, en un element matemàtic que ens permeti comparar coses que normalment són molt difícil d'entendre i de poder transmetre a un polític, a un tècnic o a un tercer. El nostre projecte està estructurat en dues fases. Fase 1, a la qual analitzem l'estratègia de Sant Boi, la fase 2, a la qual analitzem la sostenibilitat i una fase 3, que és l'índex del valor final. Doncs, la fase 1, com bé diu aquí el títol, és intentar entendre l'estratègia. Quin és l'ADN de Sant Boi, quines són les seves característiques i com això ha de determinar la inversió. Primer de tot, tenim quatre paràmetres, que la contribució a l'equilibri territorial. El que nosaltres volem fer és en aquesta primera fase és analitzar la necessitat que té aquella població d'una inversió o altra. Per això analitzarem diferents elements de la població, en aquest cas Sant Boi, però si fos un país, si fos de Catalunya o el que fos, analitzaríem les comarques o les diputacions o les vegueries. I doncs, aquí analitzem la inversió històrica en cada barri, la densitat de població i la renta. Per què? Perquè com a administració pública tenim la voluntat i la idea que en el mig llarg plaç hem d'anar cap a una redistribució de la renta. Doncs per això tenim en compte la inversió històrica per poder laminar també les inversions a les dues últimes legislatures i en els últims 40 anys, que seria absurd.
D'aquesta forma, podem veure, per exemple, que hi ha un barri de Barcelona, tipus Nou Barris, que és un barri en el qual hi ha hagut molta inversió últimament, però que, igualment, al ser un barri amb una renda per càpita inferior a Barcelona, és necessari que es continuï invertint. Per altra banda, tenim a la base de l'actuació que intenta analitzar quina és la porció de serveis servida i la rellevància que aquesta porció és. No és el mateix que una inversió afecta en un carrer, que afecta a un barri, a un districte o a tota la ciutat. I la rellevància és, per sort o per desgràcia, no és el mateix si analitzem una inversió que és en un parc infantil, per exemple, o si és el clavegram essencial del carrer Major. Són diferents elements que ens permeten posar en relleu quina és la realitat social, econòmica i ambiental, perquè dintre aquí també el nostre tarannà i la nostra experiència ens fa anar a avaluar coses que amb un cost-benefici no es poden avaluar i que són igualment necessàries. L'avaluació de la situació prèvia es basa principalment en dos elements, la condició del servei actual i la situació del servei actual. Aquí la idea és veure, si volem fer una escola en un barri on no hi ha escoles, direm, ah, és que és molt necessari fer una escola perquè ja n'hi ha escoles. Diràs, vale. Però per exemple, ja pots veure que en aquell barri sí que hi ha una escola, però que la situació està fatal. Que hi ha 45 nens per aula, doncs diràs, no, és que és molt necessari que fem una altra escola per baixar la ràtio i baixar una ràtio de 25 nens per aula. I l'últim element són els valors en bois, que és la voluntat de poder traduir la idea del programa polític de l'Ajuntament, perquè ja que és l'Ajuntament qui executa i qui decideix quina obra, és una forma de poder vincular i de ser coherents amb el que un mateix diu, de dir, el meu programa recolza unes polítiques mediambientals d'unes característiques, doncs aquí és el que hem de posar a decisió del programa. I per tant, també l'estat d'inversió és una voluntat de, en tots els llocs en els quals hem treballat, hem de dir el mateix. Si hi ha una inversió que està a mig realitzar, que falta poc per acabar, si invertim allà pocs diners, el retorn social serà molt gran i el benefici per tothom, millor. Doncs, hem dit la fase 1, que això m'ho havia explicat, generarem un valor econòmic, generarem un valor numèric entre 1 i 5. I aquest valor numèric l'afegirem després a la fase 2, que serà un factor corrector o penalitzador, perquè si primer expliquem la necessitat i després expliquem la sostenibilitat, en el cas hipotètic que dues propostes siguin igual a sostenibles, la que hauríem de fer primer seria la més necessària. I d'aquesta forma és com vinculem la fase 1, necessitat, amb la fase 2, sostenibilitat. El model clàssic de sostenibilitat i últimament el que més utilitzem a partir dels programes de l'Agenda 21 és la visió econòmica, ambiental i social. Econòmica, una inversió, que aquí és la part més clàssica econòmica, que nosaltres utilitzem un element matemàtic propi, que és el cost unitari anual i després de manteniment. No utilitzem, o com a mínim aquest projecte, no hem utilitzat un cost-benefici, tot que es podria utilitzar si estigués fet, però la voluntat d'això és crear un model que permeti aprofitar totes les inputs informes que tinguem. No volem anar contra ningú, sinó volem aprofitar tot el que tenim per fer un estudi amb una perspectiva un punt més gran, un punt més ample i més general a l'hora de determinar quines són les inversions. El cost unitari anual és important especificar que és anual, perquè si estem comparant inversions de 10 milions i de 200.000 euros, tu veuràs i diràs que és incomparable. Però, en canvi, si tens en compte que els 10 milions té una vida útil de 50 anys i els 200.000 euros és a 4, divideixes, fas un cost anual i dius, la diferència és molt més petita. I el cofinançament és un element essencial i, per exemple, ja que poden ser altres administracions o empreses privades, normalment administracions, si la Generalitat, l'Estat o Europa, que et diguin, si tu fas aquesta inversió, et dono un fons FEDER, et dono una ajuda del Ministeri, etc. Doncs, l'Ajuntament de Sant Boi tindrà el benefici de tindrà la utilitat d'aquella infraestructura, però està finançada per un tercer. Aquí, a la part ambiental, analitzem l'impacte ambiental a partir de la contribució de medi ambiental. Aquí, si tinguéssim el mateix, un valor d'una CV o altres valors d'estudis ambientals, es podríem utilitzar perfectament. En aquest cas, el que vam fer nosaltres és fer un llistat d'uns 8-10 paràmetres de com aquella inversió que analitzàvem millorava o no millorava, per exemple, la contribució al medi ambient. I el tercer i el social
es basa en els canvis del servei i l'impacte d'entorn. Canvi de servei, variació de qualitat i increment de situacions dels usuaris. Variació de qualitat és com, per exemple, aquesta nova inversió, com pot ser l'allumenat del carrer secundari, millora la sensació de seguretat o millora la sensació de millor transport o de neteja. L'increment de situacions dels usuaris és un valor molt més clàssic i numèric, de dir quants nens es beneficien d'aquesta escola, per exemple, quants més nens es beneficien, més positiu serà, i després l'impacte a l'entorn és creació de llocs de treball i acceptació social. Fent un especial èmfasi en la creació de llocs de treball durant l'execució i durant el manteniment de l'obra i en persones en risc d'exclusió social. Aquí és la part matemàtica aquesta que us explicava abans, i és com avaluem elements de caràcter més abstracte, com és la seguretat, accessibilitat o cohesió social. Utilitzem una escala Likert de 1 a 5, donem una puntuació a cada una d'aquestes variables analitzades, després tenim un valor mig. Aquest valor mig pot ser que totes les preses siguin iguals o que l'Ajuntament prefereixi... No, no, és que per mi la cohesió social és essencial. Pues aquí donarem més pesos i aquest valor mig l'introduïm a l'eix de les X. Això és una funció valor, que és una de les grans novetats del nostre model, que ens permet traduir qualsevol variable de caràcter atribut o numèric. Aquí poden ser el cost per metre lineal, el número de nens, o a més abstractes com la millora de la qualitat, i després ho traduïm en una escala de 0-1. Aquesta escala de 0-1 és una escala que ens permet comparar qualsevol dels diferents indicadors que treballem. A cada específic de Sant Boi hem treballat amb 30 alternatives distribuïdes en tots els diferents barris i feu un últim final que és la ciutat total. Ja, per acabar, els valors finals són aquests. Clar, vosaltres veieu això i direu, ui, això és un conjunt de columnes de les quals estan dividides en la part econòmica, ambiental i social. Aquí, a la part esquerra, tenim una escala entre 0 i 100 que determina quina és la sostenibilitat de cada una de les inversions. En canvi, a la columna dreta tenim aquesta línia negra, que és la fase 1. I si ordenem això de més a menys, veurem que el rang de valors és de 30 a 60, ens permet començar a discriminar i ordenar. No tenim una major dispersió dels valors, per què? Perquè totes les obres han sigut d'obra pública, i si haguéssim d'altres sectors, probablement tindríem una major distribució, i és molt important veure que no hi ha una correlació directa entre quin és el valor de la fase 1 necessitat i quina és la sostenibilitat. Per què? O sigui, veient això, jo si fos l'encarregat de la inversió número 17, diria, ei, és necessari que fem un reestudi de quina és la nostra proposta executiva de treball, perquè és molt necessària, però no és sostenible. I ja per acabar, a nivell de conclusions, és important, l'objectiu és generar una metodologia científica que permet donar resposta i impacte a la societat, per nosaltres és un element essencial en la forma, implantar mecanismes de transparència i traçabilitat, que Carlos enfatitzava, dir, a veure, aquest diner s'ha utilitzat per això, per això, per això, i això és essencial i cada vegada ho és més i cada vegada en trobem més, i es pot implicar actors, a diferents actors, siguin veïns, siguin el casal d'avis, diferents elements remarcables dintre la població perquè opinin, perquè donin la seva punt de vista en el procés de priorització. I ja que ara futur i acabar és plantejar aquesta reflexió com un procés a dir què som i cap on volem anar i quins processos hem de fer per fer això. I important, no repetir errors, inversions no necessàries com els AVEs, Albacete i altres coses en un llibre. I ja està. Gràcies.